Les ruïnes d'aquesta antiga i petita masia estan situades a 450 metres d'altura, a dalt de la carena de la Serra de l'Aragall, que separa els termes de Corbera de Llobregat i de Castellví de Rosanes, a sota de la creu de ciment que agafa el nom d'aquesta carena. No sabem els orígens de la masia, encara que devia existir ja al segle XVII, com documenten les seves antigues parets. La masia de Can Senador és un petit edifici rectangular que mesura 12,8 per 5,3 metres, construïda amb bons carreus de pedra molera vermella d'aproximadament 68 metres quadrats de planta, i que, tal com ja hem comentat, queden en peu les dues parets laterals de l'edifici. Han desaparegut enrunats el mur del darrere i el de la façana principal, encara que d'aquests dos últims resten en el seu lloc els inicis o fonaments de les seves parets, a més de les cantoneres. Cal remarcar que també queda encara al final del mur del costat esquerre el forn de pa totalment enganxat al mur exterior, de forma rodona i amb el sostre totalment enfonsat amb l'entrada del forn a dins de la casa, on segurament hi havia la cuina. En el mur esquerre, per la part interior, a mitja alçada, encara queden molt visibles els forats on s'allotjaven les bigues, per la qual la cosa dona a entendre l'existència d'una planta superior, on segurament hi havien les habitacions. A la planta inferior estaria l'entrada de cara a migdia, tal com es construïen la majoria de les masies per aprofitar l'escalfor del sol. A dins i al voltant de l'edificació i disseminades pels voltants queden la majoria de les pedres que formaven part de la construcció. Ara, a l'haver desbrossat tot el lloc, han sorgit aquests carreus que es podran aprofitar en la major part per reconstruir aquesta masia o maset, intenció que tenen els actuals propietaris,